Ha begut els glops més dolços i més amargs de la vida. En coneix els llums i les ombres. Ulls transparents, cabells rossos, llavis vermells, cames de vertigen, d'alçada. Sap estar davant dels focus i darrere. És una senyora, una dona que enamora i que s'enamora intensament, que viu la vida i la vida la fa forta i sensible. Avui ens il·lusiona molt tornar a parlar, que sigui aquí amb nosaltres, al divan, la Teresa Gimpera. Hola, Sílvia. Benvinguda, bon dia. Com estàs? Com et veig? Moltíssimes gràcies. Doncs bé, estic bé. Estic una mica... no sé com et podria explicar exactament. Saps com quan se't trenca un ungle? Sí. Que tens aquella sensació que tens alguna cosa que no castellà, acabes de tenir castellà, bé. Castellà, doncs sí. Em sento així en aquest moment, saps? Però el que passa que bé, el meu esperit és de tirar endavant, viure i ja està, i estimar, sobretot. I estimar, sobretot. La Teresa ha vingut amb un disc i ens ha dit mira. You enjoying our music? A man and a woman. That's us, Craig and Teresa. I think we're the two most beautiful people in the world. Oh, how I wish we were with each other right now. Sabes una cosa? We must always know our love will be our truth forever. Forever a strength, a joy, and our happiness. You know, now I'm sitting here, even though we're apart, I think of our perfect love. As I think of you with pride and respect and admiration. On ets? Estic en aquell moment. I on som? És que, mira, jo estava en aquest moment que escoltem això, per primera vegada ho vaig escoltar. Estava rodant una pel·lícula a Astúries amb el Gonzalo Suárez, era l'any 70 més o menys, i el Craig em va enviar aquesta casset, perquè a mi vaig anar a veure Un home i una dona a Roma i em va agradar molt la pel·lícula. Vaig trobar que era una de les pel·lícules més eròtiques que jo havia vist, sense tenir ni despullats ni res, no? Però allò, quan fan l'amor, el batec del cor i tot allò, em va impressionar molt aquella pel·lícula. I llavors ell va gravar i va posar la veu a sobre. Ah, però era com per fer-te un regal. Sí, jo, a més, en aquell moment la nostra relació era encara una mica... Vull dir, encara no era sabuda per tothom. I llavors resulta que estàvem en un hotelet molt petit, Astúries, i quan vaig rebre la casset, vaig anar a banyar i vaig posar la casset per escoltar-la. Que divertit. I llavors les llàgrimes, clar, imagina't, perquè ella estava a Roma, jo estava allà, bueno, les separacions aquestes típiques que teníem constantment per la feina. I dius, quants anys fa d'això? Això deu fer, devia ser l'any 70, més o menys, 70, 80, 90, uns 40, 30 i pico. Llavors vol dir que heu pogut o has pogut estimar-lo 35 anys, no? Sí, clar que sí, clar que sí. I ho dius contenta, feliç, sí. És l'home de la teva vida, sens dubte. Jo crec que que és molt difícil trobar una persona que... Perquè hem tingut, personalment he tingut altres històries, però com aquesta persona no he trobat mai ningú igual. I sobretot sempre he dit, el que més he apreciat d'ell és que estima tant els meus fills, que això no és fàcil. Això jo sempre pensava, en una persona d'aquí, del nostre... Mediterrani, del no sé món, si arriba... del tarannà, dels referents culturals, socials... Si no? Arribarien a dir, t'estimo tu, però també t'estimo els teus fills, no? I amb el Craig va ser des del primer moment, per tant, doncs, això és molt, molt, molt d'agrair, molt de dir, dels meus fills igual amb ell, no? Quan va ser que el vas conèixer? El 6 del 6 del 66. Tens clavada la data. El rodatge d'una pel·lícula, el Lago di Garda. Ah, el Lago di Garda, justament. Lago di Garda d'Itàlia. Què estaves fent tu? Què feia ell? Jo era la meva tercera pel·lícula i llavors em va sortir aquesta coproducció amb Estats Units, Itàlia,
I jo vaig pensar, ui, treballar amb un actor nord-americà, quin difícil, horror. No? No, em feia com angúnia, saps? Pensava, són tots uns creguts, serà antipàtic, serà no sé què. I no, i a més trobar una persona absolutament diferent del que jo m'imaginava. És aquesta la música de la pel·lícula on us vau conèixer? A veure. Black Box, Black Box. Sí. Però has vist el que canta és italià, però diu black, black, Com si fos sí, amb un accent americà. Esclar, perquè era rodada a Itàlia, era una coproducció. Escolta'm, a mi em sorprèn, Teresa, que fa molt poc que en Crets no hi és, i en canvi em pots parlar amb aquest somriure, amb aquesta il·lusió, fins i tot amb aquesta alegria. Sí. Com és? Perquè com és? És que jo crec que quan una persona se'n va, i que a més ho esperes, jo sempre dic que el pitjor de tot de la mort és que surti algú de casa i no torni. Per mi sempre he pensat això, no? Perquè, clar, llavors sí que és difícil de... Com ho pots fer, assumir tot això? Però una persona que ja està malament, que veus que s'acaba, que se'n va anant... Jo pensava encara 2 anyets més... Com si busquessis una propina a la vida, no? De va, llarga-me-la. I llavors, doncs, ja quan vam veure medicina alternativa, de més, vull dir, casa, tot amb la música, les olors, el tot a casa. A casa. Sí, això sí que jo ho aconsello a tothom. Vull dir, res d'anar a un hospital, perquè és més còmode, no? Fiques en un hospital i ja està, ho fan tot. Però és una fredor i no pot ser. I llavors doncs vaig decidir això i, bueno, en l'últim moment va estar amb nosaltres i després, esclar, doncs el fill, la germana, tots van començar a venir. Perquè jo sempre tot això ho he portat... O sigui, quan... T'ho has portat amb molta discreció, sí, oi? Sí, quan jo he tingut un greu problema, no em faig partícip de la gent, perquè jo crec que i sobretot sent àvia com sóc, i besàvia. Gràcies per recordar-m'ho. És que m'impactes molt amb aquests llavis vermells i tan alegre i tan rosa, i besàvia. Sí, doncs, tan optimista. Doncs, fas enveja, ja t'ho dic ara, Gimpera. No, ui, però tu vas pel mateix camí, eh? No, però... Per fas uns tips de riure a la ràdio, que jo el teu riure m'encomana sempre. Quan rius, dic, home, potser es passa una mica aquesta. És veritat, em passa una mica, ja ho intentaré refrenar, això, eh? No, però vull dir, jo mai m'he volgut fer la màrtir, saps? I sobretot aquestes senyores grans que es queixen de que ningú els estima, que no sé què, que ningú em ve a visitar... Això ho trobo horrorós. Perquè ets tu que t'ho has de buscar, no? Vull dir, jo ara tinc un net, doncs, que... Baba, anem a dormir junts. Baba és àvia, eh? Àvia, sí. Sí, anem a dormir junts. Sí, i quan jo he acabat de dinar, tu et falta molt per anar a dormir la migdiada? O sigui, això és la relació que m'agrada tenir amb ells. I fer-los fer coses que amb els seus pares potser no ho farien. I què els hi fas fent als nets? Bueno, els besnets. Els besnets. Fiques el dit al nas. Això ho fas fer? Sí! Però si està molt malament. És igual. Però això és un record que tindrà tota la vida. El meu avi, de petita, m'ensenyava a fer pets. Però, Gimpera... No, ja sé que és un moment tràgic, que estem parlant de coses... Sí. Però amb el meu avi, la cara de veure el meu avi quan em ensenyava com es feia un pet... És clar, no m'oblidaré mai d'aquella cara. Com travessar allò que és correcte, allò que forma part de la bona... com la transgressió. El prohibit. Ah, sí. Això sí. Nen no es fa, això no es diu, això... I és clar, que el teu avi t'ho faci... Doncs jo... Intento fer el mateix amb ells ara, no? O sigui, tenir aquesta relació que em recordin com una persona que bé, els va això, ensenyar a posar el dit al nas quan la seva mare no et fiquis el dit al nas. Que és el que ha de fer la mare, clar. Però és la feina d'ella, no la meva. No la teva, imita-la ella. A veure aquesta versió que me'n dius. Love me tender, love me sweet. Never let me go. Ai, no, Arteta. Quina veu més maca. No, incapaç, menys amb... Ui, no. Però aquesta idea de jo seré teu o seré teva a través dels anys fins a la fi dels dies... I tendrament... Sí,
estima'm tendrament, no? Sí. Tu com vas saber que en Craig era l'amor de la teva vida? Com ho vas notar? Perquè ja havies estat casada, havies sí. conegut... Havies conegut. Mm. Com es nota això? Es nota... Jo sé que al final de la pel·lícula aquesta que ens vam conèixer, que la vaig començar de molt mala gana, sí. perquè em feia mandra treballar amb un actor americà, i vaig trobar que era bueno, fantàstic, i em protegia, i educadíssim, i, saps? I uh-huh. vaig caure allò, pof. I les pel·lícules, normalment, quan s'acaben, sents la nostàlgia de que s'ha acabat, que el grup es desfà, que un sí. se va per aquí, l'altre se va per allà, adéu. Com i, acabar un curs. I aquesta va ser horrorosa. Perquè jo havia acabat el rodatge, ells encara treballaven a Viena, que jo ja no hi entrava a Viena, però vaig voler anar al Festival de Cinema de Carlo Vivari, a Txecoslovàquia. Sí, sí. I llavors tenia una setmana que havia d'estar a Txecoslovàquia, a Praga, a Carlo Vivari, i no ho vaig aguantar. No vas poder? No ho vaig aguantar. I què vas fer? I al cap de dos dies vaig començar a inventar-me una història, que me n'havia d'anar, que me n'havia d'anar, que me n'havia d'anar, i que m'havia d'anar a Àustria perquè allà m'esperava no sé qui, mentides. Això era per dir-ho... Clar, si no ho podia dir ningú, allò, en aquell moment. Perquè en aquell moment com teníem la vida? Pues aquell moment fatal. El marit volia venir perquè havia sortit una notícia aquí a Espanya de que em volien raptar a Itàlia. Uh-huh. Un altre que em va venir a veure al Lago di Garda. Uh-huh. I mentre era, hi havia aquesta història. Ja havia començat. Sí, hi havia allò, l'inici del... Ja, hi havia l'impuls, hi havia... Sí, sí, era la cosa aquella. Hi havia el foc? Sí, evidentment. Sí. Sí. Ara ja diré bueno, potser més. Que no ens passem gaire per això, aquestes hores. No, però vull dir, això va ser aquesta sensació, quan tu sents aquella cosa tan forta dins, que jo, Carlo Vivari, no m'hi podia aguantar més, perquè no podia, i me'n vaig anar, vaig buscar un avió, me'n vaig anar a Viena, i llavors per telèfon ell sabia que arribava, i vaig arribar a l'habitació de l'hotel, sí. tota plena de coses, de pussicats, que ell deia, no? Pussicats. Pussicats de gatets i no sé què, bueno, històries. I clar, allò va ser fantàstic. Va estar res dos dies a Viena i llavors ja jo me'n vaig anar cap a Barcelona i ell cap als Estats Units. Jo et deia, com es nota, com ho saps, que aquell és l'home de la teva vida? Com ho vas saber? I que no era un amarament... No, perquè era tan diferent de tot el que jo havia conegut, sobretot... I del que havies imaginat? Sí, el respecte, l'educació... Sobretot això, vaig trobar un home que respectava molt. Uh-huh. O sigui, jo era una dona que era molt, en aquell moment, esclar, com molt desitjada, no?, a nivell físic tot, i a nivell... Tota la vida, Gimpera, eh? Sí, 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 sí. No sí. és igual, però en aquell encara moment... Encara ara també, Gimpera, sí, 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 sí. En aquell moment era què? Com molt, saps, allò que tothom em volia al darrere i... Sí, sí. I llavors, esclar, de sobte vaig trobar aquesta persona que no tenia res a veure, ell no em deia si era guapa o no era guapa, vull dir, o sigui, era... Parlava la Teresa. I no parlàvem res perquè ell no parlava espanyol ni jo parlava en anglès en aquell moment. Llavors, què feia? Us jo mirava? Jo només deia que era beautiful. Tot era beautiful, clar, com una tonta. Perquè no sabies dir res més. Home, sabia dir alguna parauleta més, però vaig aprendre anglès a partir d'aquell moment. Per estimar-lo. I per entendre el que em deia. A la nit rumiava, deia, això vol dir això, perquè això feia com una classe d'anglès per mi mateixa. I llavors, al anar-se'n ell als Estats Units... Sí. I jo cap a Barcelona vaig arribar a casa i aquella nit vaig somiar en veu alta, que no somio mai ni anestesiada en veu alta, no he somiat mai ni he parlat mai, vaig somiar en castellà. En castellà? Dormint amb el meu marit català. Sí, en castellà. I què vas dir en veu alta en castellà? Me voy a dormir a l'altra habitació. Ja, i el teu marit què va pensar? Bueno, pues, aquí passa alguna cosa. Va començar a donar voltes a la història. O sigui que això va ser el fort que realment jo estava allí. Bueno. I com ho vas fer per plantejar-ho a casa al teu marit? Ui, no, va ser molt complicat. No, això va ser molt complicat. I llavors l'idioma va ser molt complicat perquè clar, ell se'n va anar als Estats Units i jo em van pensar que allò s'havia acabat. No ens havíem dit mai que ens estimàvem, ni, vull dir... Res, era només el no, sentiment. No, era aquella sensació que estàvem tan... Però que no ens ven... Més en un mes no tens temps de dir res. I ell no s'havia casat mai. I llavors jo amb això vaig ser molt llesta, perquè al no parlar l'idioma em vaig inventar una forma de comunicació que són els collages. Uh-huh.
Llavors em agafava cortilles de paper. Sí. I llavors posava fotos d'aquestes de carnet, no? Una somrient, with you. Una amb la cara trista, without you. Ja està. I llavors amb marques de coses que sabíem, o el whisky que bevíem, o saps allò, tot aquest... Però això és com d'ahir, fingent-ho, d'una bona fe... Però esclar, per un americà rebre això, en va rebre tres i va dir, una dona com aquesta mai més la trobaré. Fer l'esforç aquest d'intentar comunicar-se. Sense idioma. Perquè era molt difícil per telèfon. Quan no parles un idioma per telèfon encara és més difícil. Sí, per telèfon és difícil quan parles el mateix idioma. Sí. No? Sí. Es presta molt a confusions, a coses mig dites. O sigui que la cosa va anar així i el tercer col·laix d'aquests va venir. Va venir. I es presenta aquí a Barcelona. Es va presentar. I què faig jo? Oh... Someday you'll come along, the man I love, and he'll be big and strong. Mireu, aquest és l'home que jo estimo, de la Dina Washington, I'll do my best to make him stay. He'll look at me and smile, I'll understand. And in a little while, he'll take my hand. And though it seems absurd, I know we both won't say. Clar, ens diu algun dia vindrà l'home que estimo. I ell ve. Sí. I què? I què? I què faig a Barcelona? El marit, els fills, la casa, la família, i arriba ell. I a més, per la cultura americana, això és molt estrany. O sigui, que no puguis anar a viure en un hotel, per exemple. Era, en aquell moment, imagina't, als anys 60, impossible anar en un hotel si no anaves amb el llibre de família. Ah, sí, que el demanaven, eh? Però, clar, és veritat, tu ets molt jove i tu això no ho has viscut, però per això me voy a dormir a l'altra habitació, perquè quan va començar la història agafàvem sempre dues habitacions comunicades, perquè jo tingués els meus papers legals els i els seus papers, vull dir que no visquéssim junts. Les habitacions comunicaven per dintre i, tant. I passàveu la porta de la comunicació. Sí, passàvem tot. Des del primer dia passàveu la porta de la comunicació, senyora Gimpera. M'està controlant, Ara li estic preguntant tot, Si un dia va venir a les 3 del dematí i va trobar... Dic, oi, què fan uns pantalons d'home aquí a terra? I diu, ai, però que no mira què fan els cambrers. És que venia a les estrès a portar-me les meves robes a la meva habitació. Sí. I de sobte vaig veure els pantalons. Dic, ai, què fan els pantalons d'un home? I has de dir... Dic, un uomo, quima, què cosa? Però jo entès el cambrer. Per favor, que es vesteixi la seva d'habitació. Ja tirant pilotes fora, no? Total, que arriba en Craig a Barcelona i tu què? I aquí va començar, clar, la cosa més difícil que he viscut, perquè, com pots combinar tot, no? I bé, doncs, ho tinc com molt borrat, perquè jo el que recordo sempre és que intentava portar-lo fora. Ell va agafar l'hotel de la Rotonda, que des de la Rotonda veia casa meva, sí, on vivia jo. O sigui que estàvem, diem, més o menys... Però clar, tot havia... I més que anàvem pel carrer, la gent em coneixia. Vull dir, era tremendo. Sort que no va ser... Si arriba a ser ara, això hauria sigut... Encara pitjor. Ara t'haurien fet tuits sense parar, Sí, ara no, en aquell moment no. No et pensis, Hi ha un respecte, per la vida privada a Catalunya, a Barcelona, hi és, I si tu no vols que sàpiga res, no sap res. I es respecta una mica que no vulguis. Si tu no en fas ostentació, si tu no vens la teva vida ara privada... Ara si no t'has venut res, no... No. Jo sempre deia, respecteu els meus fills, clar, jo tenia tres fills i no volia que ells vivissin tota aquesta història malament, no? I com li vas dir al marit? El marit, doncs, ell va trobar totes unes notes que em deixava, ell quan anava a rodar al dematí a Itàlia, em deixava paperets escrits, no? Frases. Sí. I és clar, les va trobar. I llavors entre allò i que parlant castellà dormint i tot plegat, va començar ja. Clar, va trobar aquestes notes aquí, els que hi entenen diuen que aquests errors, aquests oblits, en el fons l'inconscient està dient va, que se sàpiga. Sí. O sigui, no són ben bé errors, no? Tampoc són voluntaris, però tenen un inconscient que no és involuntari. Jo vaig descobrir, per exemple, el del meu fill Joan, ho vaig descobrir a través d'una nota que havia deixat per allà, del problema de la drogadicció, o sigui que potser inconscientment volia que... La...
Que ho sabessis, però no se sap com dir-ho. Sí, llavors... sí, llavors el problema va ser començar-ho també que ho sabés tota la meva colla d'aquí. Mm. I què els vas explicar? M'he enamorat d'un home? D'un altre home? No, i més, la sort, jo crec que la sort també va ser que la feina nostra, com que jo no parava, vull dir, acaba una pel·lícula aquí i començava una allà, o sigui, no tenia temps de fer vida social, no? I llavors, doncs, de sobte, quan va venir aquí, em va sortir una pel·lícula que vam anar a rodar a Capsassal, després una altra que em va sortir a França, una altra que ell no sé on se'n va anar, o sigui que anàvem, saps, donant voltes, i els caps de setmana venia per els fills, això. O sigui que, en realitat, la gent es pensa que jo em passava la vida a bocatxo, i no és veritat, perquè treballava moltíssim. Yeah. O sigui que, per sort de la feina, també això ho vam poder compaginar una mica millor. Els fills ho van entendre? Els fills els vaig esperar que fossin ja grans per poder-los explicar. Per explicar-ho bé, però sí, de moment sí. Ho van haver de viure. Sí, ho van viure, però no, ells no sabien. Esclar, jo, la mare treballava. Vull dir, jo i continuava treballant. M'anava a fer cine, i a més és veritat. No és que no feia cine. L'única cosa que això ho puc explicar ara, que una cosa que vaig fer molt tremenda, que jo m'anava a Madrid a rodar una pel·lícula i m'anava en tren a l'estació de França. Va venir sí. el marit, els fills, a dir-me adéu, mare, adéu, mare, adéu, mare. Adéu, adéu, adéu. Agafo el tren i quan pujo el tren li dic al revisor, dic, mare, me'n recordo que haig de passar a Sitges. Dic, ara me'n recordo que aquí a Sitges... Com que tiene que bajar? Sí. Tinc una urgència, haig de baixar a Sitges. Tinc una urgència i haig de baixar a Sitges. I em va dir, pues otra vez piénseselo porque le cuesta muy caro el billet. Te vas pensar. Clar, el llit, tot. I sí. Això va ser perquè llavors el Craig m'esperava a Sitges i vam fer el camí amb cotxe. O sigui, de coses d'aquestes ho anàvem intentant doncs, com podíem. I els nanos, doncs, quan ja tenien... Ell va venir a rodar una pel·lícula aquí i en Marc devia tenir 10 anys, l'altre 9 i l'altre 8, més o menys. I llavors vaig agafar un per un. Dic, us en recordeu d'aquell americà? Que a més vam fer unes vacances juntes, que el meu fill en el dia del comiat va parlar d'això. Que maco, eh? Va ser una carta preciosa. Que vaig llogar un apartament a Lloret sí. I el Craig em va llogar un altre al costat. I com si no es coneguessin de res. Llavors anàvem a la platja, jo amb els nens, sí. I aquest americà el trobàvem allà. Ja està, estava allà, mira. Ens banyàvem, a la tarda a vegades anàvem a berenar, sí. I teníem aquella relació. I no els hi vaig dir mai res als meus fills que no diguessin res a casa, perquè ja saps que els nanos, si els diuen no ho diguis, ho diran. Ho diuen immediatament. Doncs el primer que vam fer quan van arribar a casa, diuen, hem conegut un americà fantàstic. I així ja estava, eh? I llavors quan els hi vaig dir, us en recordeu d'aquell americà, que tal i qual... I cada un va reaccionar diferent. En Marc va dir, diu, a mi l'únic que em sap greu és que no ho hagi sabut abans. Quant temps feia ja? Pues mira, devia fer ja 5 anys. Són així. Molts, eh? Clar. L'altre, el segon va dir, ah sí, perquè jo mira que bé. I el petit va dir, a mi m'és igual. A mi m'és igual. O sigui, però, llavors a partir d'allà ja la cosa va quedar. I el teu exmarit? El meu esbrit ho vaig acceptar, clar. Vull dir, llavors ja va venir el divorci i ja està. Però, a més, et vas divorciar en un moment en què tot això era com molt nou, no? Em vaig divorciar quan va ser permès el divorci aquí, no sé quin any ui, era. Ui, però molt cap aquí. Sí. Per tant, vas viure molts anys en pecat. Ui, això m'ho deien les meves ties. Tu. Veus? Ja anaven bé les tietes. Però jo li deia que no s'hi fiquessin en la meva vida. De l'ella com riu, eh? Clar, home. Ja està. Ja està. I remember you. You're the one who made my dreams come true a few kisses ago. I remember you. You're the one who said I love you too. I do, didn't you know? Avui al divan la Teresa Gimpera. En aquesta conversa que avui és una mica un homenatge. Sí, a partir d'ara m'agrada tot el que et pugui explicar, que sigui recordant-lo a ell, no? O sigui, recordant-lo a ell de la manera que ha sigut tota la vida, perquè a més és que ara tota la gent que he tingut a casa ajudant i això, és que ningú dirà una paraula, ningú, mai, i sempre gràcies i bon dia i bon... Allò el dematí que sortia cantant, que semblava sí. El Ginger Rogers i el Fred Astaire el dematí. O sigui que... Que jo a partir d'ara tot el que parli d'ell serà fantàstic i ho ha sigut. Que no puc... Però sempre de tot el que has parlat d'ell ha estat sempre, fantàstic. Sempre. I tu et deus considerar, ni que només fos per això, per haver viscut pràcticament 40 anys junts, no? Sí, pràcticament. 37 o així. 38. Sí. Com una afortunada de la vida, és el millor de la teva vida?
Home, jo crec que sí, el que m'ha omplert més a nivell d'ànima. Vull dir, és que és allò de... I a més, fer-ho tot junt sempre, i sempre, saps, allò... Ens partíem al conduït, ara que 2 hores, ara tu 1 hora, perquè fèiem molts viatges amb cotxe. Però llavors vol dir que és com una complicitat enorme. Clar, de la manera que ho has explicat, és quan no teníeu ni l'idioma, quan no havíeu fet res més que mirar-vos, sí, ja sabíeu que us enteníeu. Segur, segur, perquè això va ser una cosa instintiva, és que tampoc ni ell s'ho pensava, perquè ell... És un home que no es havia, per ser americà i actor, no es havia casat mai. Vull dir, però no. Deuria haver tingut una col·lecció, sí, de flers. Sí, sí, sí. A més, va viure un any amb la Marlene Dietrich. I a més, que va ser molt curiós, perquè quan em va conèixer, una de les primeres coses que em va dir, que jo vaig entendre, que jo m'assemblava, que la recordava Marlene Dietrich, jo. I jo vaig pensar, no tinc res a veure. Saps allò que vaig pensar? Marlene Dietrich i jo, que sempre l'havia vist tan sofisticada i tan... Però al fons, la Marlene Dietrich era molt casolana, com era soc casolana. Jo. Era casolana? Com sóc jo, absolutament... Clar, la imatge que tenim a través de la pantalla gran no és la que correspon, no, a la ni persona. No, ni la meva, la gent... La gent ara potser perquè em coneix més, ja, però abans sempre es pensaven que era la dona clàssica, rica, estirada, i jo sóc la que m'arrama. I distant. Sí, vull dir, no sé. I en canvi ens agrada molt la casa, ens agrada molt cuinar, ens agrada fer totes aquelles coses que potser no t'agrada en tant cuinar, no? A mi sí m'agrada alguna vegada. Però en general tirant a poc. És que et segueixo a vegades. No te'n riguis. És que a vegades dius unes coses que la Marta diu, escolta'm, tu, això no és... Això no, ja m'ho han dit, eh? Sílvia, fina amb les preguntes, i ara he començat a fer un curset, ja, accelerat. No, però ja sé fer espàrrecs a la planxa. Ah, bé, això una planxa i uns espàrrecs. I una mica d'oli, ja està. No, diu que no. Ah, no? No, m'ho va dir-me Carles Gaig i ho he provat. Ah. I sense oli queden la mar de bé. Ah. Veus? Això ja és un nivell. Good morning. Good morning. Good morning. We've talked the whole night through. Good morning. És aquesta cançó, eh, la que et cantava el teu home cada matí. Good morning. Good morning. It's great to stay up late. Good morning. I surten en Gene Kelly, Debbie Reynolds i Donald O'Connor. Ja sé que tu sempre dius Fred Astaire i Ginger Rogers. Bueno, perquè érem la parelleta aquella de casa, clar, típica. Sortia de l'habitació, sí, i llavors a casa no podia caminar i deia good morning, good morning. I llavors feia to you. Li feia amb el... Ja està, to you. Així amb el dit, que feia com una mena de, sí, d'espiral, eh? A veure, ara ens hauríem d'endreçar, eh? En Craig Hill, que va... Era de Califòrnia, sí, aquest home. Sí, Laguna Beach. Conta tu, eh, del 26, que va començar com a actor als anys 50 amb pel·lícules com Tot sobre Eva, amb la Bette Davis, i en la que també sortia la Marilyn Monroe, escolta, i el Tony Curtis, totes aquestes... La Marilyn Monroe, te'n parlava alguna vegada? Sí, que havia sortit alguna vegada amb ella, però per una cosa de... És que als Estats Units en aquell moment tots els actors anaven sobre contractes i tenien unes... Saps allò? Has de sortir amb aquesta per la publicitat, has de fer allò, vull dir... Oh, tot horror. Com molt, molt preparat, saps? Sí. Igual que l'homosexualitat, que no es podia. Tothom ho portava. No. Nosaltres vam ser molt amics del Rock Hudson. Sí, pobre. I bueno, aquest dia he estat a casa seva 1000 vegades, però al principi tot era superamagat, clar. Fins que la dona li va posar un micròfon sota el llit. Això va començar així, amb un micròfon sota el llit. Que per li la posa... dona, per demanar tot el que ella va voler. Després, no? Clar. Va venir cap aquí, cap a l'estat espanyol, va fer una pila d'espagueti westerns, i llavors ja, com si diguéssim, quan ho va deixar, es va quedant aquí. Va fer una pel·lícula amb la Sarah Montiel. Ah, sí. Tu l'havies coneguda, la Sarah Montiel? Sí, sí, jo vaig fer Toset Street amb ella. Ah, sí, és veritat. De cap protagonista. Què tal, la Sarah Montiel? Jo havia tingut una conversa. A veure, tu què en dius? Jo, la Sarah Montiel, la gent diu que era llesta. Jo no sé, no acabo de veure la llesta. No la veia, la veia, sí. La veia... No sé, a mi no me la creia. No te la creies? No. No, i a més, sempre, a la pel·lícula que vaig fer amb ella, amb la Sara, els primers plans, tu saps que els actors han de donar la rèplica de l'altre. Encara que no toqui tu, però vas de donar... Has de fer l'expressió com que sí. Com si parléssim, encara. Sí. Doncs quan em feien el primer pla meu, sí, amb ella la treien perquè tenia gelos. Oh. I llavors jo havia de fer de cara a la paret. Oh, quin horror, sí, no? Sí. Havies... Era molt així, i un dia deia, perquè mis pechos toca. Jo deia, escolta'm, jo... I això no m'hi dedico, aquesta vessant no la toco. Que portava un jersei d'engurina d'aquells de pèls que em fan engúnia. Jo per aquí dalt així... I tu no li tocaves? No, perquè ella deia que tenia els pits molt macos. Molt macos, sí. No, els senyors ho més aviat ho manifestaven. Però com a personatge a mi no em va...
no sé, no hauria pogut ser mai amiga d'ella, diem. No va ser-ho mai, no, eh? No. Dèiem que havíeu treballat junts per primera vegada. T'ho has dit una altra pel·lícula, però jo tenia aquí apuntat a Amenaza Black Box. Black Box Affair, El món de Trema. Ah, caram, és que clar. Depèn de les traduccions. Com traduccions. Després El refugio del miedo, ah, sí, a les tres parts de Victòria del Ribas, sí. A El segundo nombre, l'òpera prima de Carlos Plaza. És a dir, que vau fer moltes coses, no? Sí, sí, el que passa que del Second Name, per exemple, no vam coincidir. Mm-hmm. Vam treballar la mateixa pel·lícula, però en realitat treballar junts amb El refugi del miedo sí que vam treballar molt junts, però després no vam coincidir mai amb... Clar, tenim un fragment del refugi del miedo, però vosaltres no sou vosaltres. Robert, tienes que salir a buscarlo, todavía podemos salvarle. No, Margie, él ha querido así expiar su... Quines veus? Però per què no surten aquí en Gil i la Gimpera? Surten en Sant Salvador i la Solà. Per què us doblaven? Perquè en aquell moment, no hauríem pogut fer tantes coproduccions com hem fet. Clar, perquè si no, per exemple, si jo no parlés anglès, no podia anar a treballar a Anglaterra, llavors. Però que això t'ho podries haver fet tu, que no, qui sap, que la Maria Lluïsa Solà. Sí, però ui, a mi em van tenir molta mania al principi. Per què? Perquè em deien que tenia accent català. Oh, quina barra! Sí, sí, sí. I ara no, ara al final ja m'he fet... Però mira, amb una pel·lícula que em van doblar sense dir-m'ho, em vaig enfadar molt. Perquè vaig dir, home... Ja està bé. A més, amb una conversa molt íntima. Íntima, que em sentis una altra veu, això és... I a més no té valor, llavors, un actor, no, si no té la clar. Veu. Però això al principi a mi em tenien molta... Saps allò? Ja llega la catalana. Ja llega la catalana. És que encara ens teníem mania des dels anys 60. Bé, bueno, des d'abans. Des dels 400. Diu, fa 300 anys d'això, eh? Sí. Justament ara. The very thought of you makes my heart sing. Quina música. Like an April breeze on the wings of spring. Mira que maca, aquesta. Cada petó que em fas encén la meva ànima. My one and only love. La podem sentir així? O amb aquesta altra versió. The very thought of you makes my heart sing like an April breeze. Oh. On the wings. Sabem qui és, eh? Sinatra. And you appear in all your splendor. My one and only love. The shadows fall and spread their mystic charms in the hush of night while you're in my arms. I feel your lips so warm and tender. My one and only. My one and only love, eh? És bonica, yeah. Aquesta expressió, eh? És que l'anglès jo crec que és... Perquè té aquest, el one and only, que no és sí, ben bé la mateixa l'únic, que... No? Sí, és l'únic amor. Ara últimament el crec, per exemple, que menjava molts gelats, no? Sí. I deia una cosa que li deia el noi que el tenia a casa, deia... Ice cream, you scream, we all scream for an ice cream. Cada dia veia la mateixa història, saps? Jo crido, tu sí, crides, sí. Tots cridem per un gelat, perquè scream i ice cream. Sona igual, clar, és igual. Doncs això fins l'últim dia que es va morir va dir la mateixa història cada dia. Ice cream, you scream, we all scream for an ice cream. Sets my soul on fire. I en el moment en què en Craig, o Craig, com ens... Craig. Craig, eh? Se'n va, a tu et passa tota la vida per davant? No, jo li començo a fer petons. Ai, quina... Això... Explica-m'ho, com pot ser? És que... És una cosa que tornaria a fer ara, vull dir... Se'm va... Perquè notés, si és que li quedava alguna cosa d'encara De ser-hi. D'algú. De ser-hi, sí. Doncs que jo li feia petons i el petonejava d'aquí la galta, i el tocava. I ell què deia? Res, ja no deia res. Però somreia?
una mica. Sí, va quedar... No semblava una persona molt gran ni... El Craig tenia aquesta cosa física que no... Però tenia 88 anys ja. Però físicament no ho semblava, saps? I vull dir, no tenia cabell blanc, no era calb, no estava demacrat allò de la gent que... O sigui que no... I després, quan el van ficar, abans de ficar-lo a la caixa, també el vaig fer petons i m'han dit, està fred, que és igual. És igual. La primera vegada que faig petó amb una persona ja de, ja mort. De 24 hores o més. I què senties, el mateix? Carinyo. Per tant, d'alguna manera, continua estant en tu. Sí, tant. Perquè tu ja havies fet aquesta feina abans. Clar que sí. D'intentar que no marxés mai. Clar que sí. Però això ho vas poder començar a fer durant la malaltia o ja té a veure amb la intensitat, amb la veritat de la relació amorosa? Què és? Jo crec que durant la malaltia no ets tan conscient, això que jo pensava en un parell d'anys més, amb tots els inconvenients i totes les... perquè cada vegada era més complicat tot, no? Però el moment que... perquè va venir la meva germana de Menorca, va agafar un avió tard a la nit, que ja la cosa estava ja... i jo no havia dormit tota una nit abans i hi havia el noi que dormia a casa i llavors la meva germana diu, vés a descansar una estona, i llavors va venir i diu, ja no respira, i llavors esclar, vaig anar corrents i encara estava, saps, encara li vaig començar a fer petons i acariciar-lo i així es va quedar. Jo et deia, no?, la possibilitat, la manera d'haver-lo pogut tenir, és a dir, jo penso, no?, compte, va morir l'abril del 2014, que poc que fa, i el tens dins. És com si haguessis fet tot el procés de dol abans gairebé que morís, no? Sí, però és que jo el procés de dol no... A mi tothom em diu una cosa que jo no sé si s'equivoca, no. Potser sí que sortirà, no sé què em sortirà això. Jo no sé si em sortirà o no em sortirà. El dol, vull dir, el plorar... El, no t'ha sortit de plorar, fins... He plorat, evidentment, això sí, però vull dir, en privat, no faig drames, però el dol, jo no sé si sortirà més del que jo sento, perquè és que el dol que sento, el sento per dins, vull dir, el sento com si estigués allà encara, que això és el que em costa encara, saps allò? Acceptar que ja no hi és. I la veu, que sembla que encara em crida, o que saps allò, com que sembla de Teresa... Entens? Vull dir, això sí que ho tens molt present, però no tinc sensació d'angoixa ni de... Ni de ràbia. No, jo crec que està molt bé ell com està. Vull dir, ell es mereixia morir com a mort i està dins del seu món idíl·lic que sempre ha sigut, no? Tu creus que hi ha una altra vida, una altra cosa? Jo no, amb això no hi crec. Jo crec que això és un privilegi que no tenim el dret de dir-nos-ho, que nosaltres, perquè som humans, quan ens morim anem a parar en un altre puesto, o l'esperit se'ns en va, perquè quina diferència hi ha entre mi i un gerani o un gat o un gos. Dona, vull dir... jo em miro un gerani i et miro tu i en veig molta, eh? Saps, Teresa? Sílvia, però vull dir que quan un gerani és mort, sí, queda penjat i ja està. Sí. I tu creus que perquè jo... Jo no he vist mai l'ànima amb un gerani. Potser és que no me la miro bé, no me'l miro bé, saps? Però no li trobo, això, Teresa. Això, però és que això jo em costa molt. Vull dir, no sóc creient. I llavors, potser m'agradaria ser-ho per pensar que un dia trobaré el Craig. Però jo de petita em van ensenyar a l'escola que si vas al cel, que la reencarnació no arribaràs a conèixer ningú dels que s'han mort. Perquè si no ja no series feliç, si no hi és la teva mare. I llavors jo me'n recordo que em va quedar un record molt fixat. Dic, si jo em moro, vaig al cel, però no reconec la meva mare, perquè vull anar al cel. Perquè vull anar al cel. I això és una mica l'opció que tinc, és que jo per què haig de pensar que... Res a veure, diríem ara, que ja no hi ha, en crec, amb quan se'n va anar en Joan. Sí, molt diferent, clar, molt diferent. Amb el Joan tenia més... és curiós, és una cosa molt més íntima meva, un fill és ha sortit de tu, no? Però tenia com més... Ai, no sé, no, el Craig no m'ha costat gens tocar-lo, ni tens. Potser perquè hi havia hagut la malaltia abans, sí, o bueno, les drogues... Joan, sí, però amb el Joan va estar també malalt molt temps, vull dir... Sí, no. Però... ha sigut una sensació diferent amb el Joan... Crec que amb el Joan es mereixia també
no que desapareixis tan jove, però que deixis de patir, vull dir. Jo recordo que ho vas dir una vegada. Jo sempre ho diré, això. Diré, és que alinear una persona des dels 16 anys fins als 25 o 26, alinear-lo, perquè al fons era tenir-lo sempre controlat, sempre aquí, fes allò, ara anem aquí a la granja, ara sortim d'aquí. Això no és vida. Vull dir, per la criatura això era patir. No em diguis que era divertit viure d'aquesta manera. Ja no parlo de lo que era per nosaltres, però per ells viure d'això val més... Jo sempre dic que al més doncs, que si es volgués una sobredosi ja està, tu, vull dir... Ja. Això està molt mal fet que ho digui públicament, però... No, però ho creus penso, així, no? Penses que era una manera d'alliberar-lo del patiment que tenia. Sí. I que no? Si allò era l'únic que el feia feliç, però escolta'm tu, que... Que fos feliç com ell podia ser feliç. I tants anys allà darrere, i vinga, ja, hi tornem. I ara com et mires la vida, el futur? Ara què? Ara què, Teresa? Ara el futur, mira, el dilluns me'n vaig a Wiesbaden, el 21 de juliol me'n vaig a Espalmador... la setmana que ve, l'altre cap de setmana me'n vaig a Olot, després me'n vaig a Menorca, després faig a casa, me'n vaig a casa, cuino, tinc gent a casa, faig dinars, sempre m'homenatge al Craig. Sempre, eh? Sempre. I res, tinc la vida. Ets feliç? No, feliç no. Ara no? No, és que feliç, jo no sé ben bé què és ser feliç. Ara potser tinc llibertat, que fa molts anys que no tenia. Per exemple, això de sortir, entrar i no preocupar-me de que hi hagués algú a casa. Això sí que m'he alliberat d'això, no? Però no obstant, no em feia res, perquè la gent em deia, surt bé, sí, però ja tindré temps, és igual, no? No. Uh-huh. I diríem dels valors que et van transmetre, ensenyar als pares, no? Ara jo pensava ben bé, esclar, el que està dient, filla de mestres republicans. Sí, noia. Sí, pensava això, és que deu ser genètic, no? Sí, aquest dia vaig trobar un llibre de quan vaig fer el servei social que m'agradaria, no sé qui ho podria veure allò, perquè hi ha com 40 pàgines escrites a mà sobre el falangisme, la no sé què. I imagina't el meu pare, jo fent el servei social, el meu germà sent el feres de les milícies, o sigui que pobres van... Però com que ho portava en secret tot aquell moment, no sabia mai res del que passava. Escolta'm, i anem acabant, eh? El Craig ja ho sé, però a banda del Craig, quines altres persones han estat capdals a la teva vida? Home, els fills. Els fills. Els fills, això es diu sempre, però sí, després a l'avi Joan, l'avi Emília, gent que realment m'ha marcat molt la meva vida. Què t'han marcat, els avis? Oi, l'avi Joan era fantàstic, l'avi Joan deia, Teresa, tu sí que triomfaràs. Ai, tenia raó. I tenia raó, no? No, però saps, allà sempre amb molt entusiasme. Aquests són els que et portaven al cine, no? Sí, em portaven al cine infantil. A veure pel·lis pels nens. Sí, després a berenar. I bueno, el meu avi és la persona més... Treia caramels de la làmpara i feia jocs de mans. I això que tu fas, coses oi, sí, també pels sí. Nens, jugar. Sí, és que per això ens recorda vells, però molt. I la meva àvia, Emília, fantàstica. Teresa, explica'm acudits. Li explicaves acudits. Sí, els feia riure. I... Com se diuen els teus besnets? Els meus besnets, un es diu Joao, sí. Perquè va ser un Erasmus, saps? Sí, esclar, té això de viatjar. va ser fruit d'un Erasmus. Tot per la cultura i la universitat. El Joao, la Bruna, el Dan, sí. I després ara tinc un net de 3 anys, que és el Sergi. Molt bé. Però els altres són més grans que el net. Sí. I com els hi has explicat, que en Craig ja no hi és? Els més grandets sí, el Sergi no, perquè el Sergi, el babo, aquest dia va a casa i diu, mira, he trobat un caramelo al despatx del babo. Però no em parla d'ell, vull dir, no. I jo tampoc li parlo, perquè 3 anys què vols explicar? Vull dir... Et veiem bé. Ai, Sílvia. Què? Que bé, que em vegis bé, no? Com estàs? Que passa que jo tinc aquesta forma de fer que sé dissimular molt, saps? Vols dir que no ho estàs del tot? És que els actors sabem fingir molt, eh? I les èpoques més gruixudes de la meva vida ningú ha notat res mai en mi. No vol dir que ara tot tinc més confiança i segurament no fingeixo com fingiria amb un altre. Vols dir no tant? Sí, però al fons estic... Mica empipada. Estic rebotada. Ara?
Ara, t'he dit, no estàs enrabiada o empipada, i m'has dit, no, he pensat, ho trobo molt estrany. Estic rebotada. Rebotada perquè la vida és injusta i perquè... I per què ja està bé, tu? I per què no volies que això anés així? No, i és clar que no. I a més teníem projectes, tu, que havíem d'anar a Califòrnia, ara... Ai! Què? Tinc un merder amb els Estats Units, ara, perquè, clar, no hem pensat que ell és americà, llavors el consulat, els papers... Aquest dia vaig descobrir que un certificat de defunció no pot ser traduït, haig d'anar aquí al consulat i te l'han de fer de nou. És que són americans. Però, saps allò? I, mira, vaig trencar enganxos. I els clips aquests, dels papers. I clar, doncs ara... La ràbia que té. Ara que funcionen molt bé, millor que aquí, eh? Aquí, sí. Per donar-me de baixa d'una cosa, tu, i allà, truca Seguretat Social, el número. Oh, Craig Hill, yes. Oh, Teresa Gimpera, sí, surt tot. Surt i aquí diuen, vostè qui és? I què vol? Això, a mi això em decepciona una mica, saps? Ara que he tingut tractes directes amb coses oficials, home. Va, que et posem aquesta cançó. Love me. Aquesta és en la versió que tu recordaves. Presley. Never let me go. You have. A mi m'agrada més aquesta. Clar. La veu és més potent. So. Va, canta-la. Ai, no, que no en sé de cantar. Love me tender, love me true, all my dreams fulfill. For my darling, I love you, and I always will. Pensa que és a tu que t'hem conegut. Pensa que és a tu que t'estimem. És a tu que et valorem. És a tu, Teresa. Ai, Sílvia, no. Ara no em toquis el barbiu, ara. Sí. És a tu, Teresa. For it's then that I belong and will never part. Love me tenderly. Love me true, all my dreams fulfill. For my darling, I love you, and I always will. Gràcies a tu, Teresa. Gràcies, guapa. Enrabia tant com vulguis. Pensa que si no t'enrabies... No, però és no que... No el podràs tenir del tot. Però has d'enrabiar una mica. Però això no és ràbia el que tinc ara. Home, sí, és una tristesa. Ara estic allò tova com una figa. Ai, ja et deixem marxar. Perquè ja plorarem tots. Teresa, t'ho torno a dir. És a tu que t'estimem. Gràcies. Moltes gràcies. Love me tender, love me true, all my dreams fulfill. For my darling, I love you, and I always